Avui precisament hem celebrat aquesta nit del pensament que en diem, auspiciats i convoiats per la Fundació Ramon Trias Fargas, ara en diem la Fundació Catalanista i Demòcrata Trias Fargas. És una nit que intenta assolir un objectiu, no? Que és que hi hagi un gruix de pensament d'orientació catalanista en el nostre país. Sabem que a Catalunya hi ha hagut un pensament catalanista molt tradicional, de fa molts i molts anys, dècades, que hi ha hagut gent molt rellevant que hi ha contribuït, però el gran repte que tenim ara és que la gent més jove d'aquest país, els pensadors més joves, doncs es vagin incorporant en aquest corrent de pensament catalanista i el vagin actualitzant i posant al dia i, de fet, renovant i en part refundant, com algunes vegades hem proposat. No? Aquesta nit del pensament ha comptat doncs, amb un guanyador d'un premi que s'ha donat per part de la Fundació Trias Fargas, que és el Toni Aire, que ha fet una contribució a l'assaig polític des d'una visió catalanista, però també hi ha hagut molta altra gent, gent doncs, de diferents formacions polítiques catalanes, gent de Convergència, gent d'altres partits, gent unida per aquest diguem-ne sentiment catalanista, no? I aquesta manera d'entendre i aquesta manera de veure el país i aquesta manera de comprometre's per construir-lo. I entre aquestes persones hi ha hagut, per exemple, una persona molt destacada com en Ferran Mascarell, que havia sigut conseller de Cultura en el govern d'en Pasqual Maragall, que havia sigut regidor de l'Ajuntament de Barcelona pel PSC durant molts anys, ens ha volgut acompanyar, jo li he agraït molt. Això no el compromet amb cap projecte polític concret, simplement doncs, el que ajuda és que gent diversa d'aquest país, que potser militen en partits diferents, jo a Convergència, ell en el Partit Socialista, al final tenen uns elements comuns que són més importants que la seva estricta militància. I aquests elements comuns quins són? Doncs la catalanitat, la visió catalanista del país, les ganes de construir un país que valgui la pena, de fer de Catalunya un país capdavanter, que sigui referent, que es tingui prestigi, que tingui credibilitat i que, a més els catalans es sentin orgullosos d'aquest país que és el seu. I jo li agraeixo molt a en Ferran Mascarell que hagi volgut posar aquest gra de sorra assistint a aquesta nit, en aquest acte, i al costat d'ella té tota aquesta gent molt diversa, insisteixo, de diferents formacions polítiques que estan disposats a posar un gra de sorra, el seu gra de sorra, perquè aquest país nostre vagi endavant.